En el capítol anterior... El tribunal ha suspès el pla pel referèndum de l'any que ve. On vol que li deixi la sentència? Deixa'm a la pila de les lleis suspeses. És al costat de la pila de les no suspeses. Un moment. Guita, abriga't. Ah, sí, molt bé. Que allà dalt fa molt de fred. Llavors, el dia de la diada, ordeno als Mossos que s'infiltrin a la mani de la CUP i denunciïn els membres que estan cremant fotos del rei. Sense que ningú de Madrid ens ho demani. El sopar dels idiotes. Per generar microactes de desobediència vam cremar fotos del rei. Quanta comèdia. El canvi climàtic no existeix. Té raó en Donald Trump. És un invent dels meteoròlegs per donar-se importància. Com que fa bon temps, us inventeu tot això dels tornados i ciclons. Ara tu també te m'has fet negacionista, com en Trump? Esclar. Qui penses que l'assessora? Cuidado, no sigues! Però què dius? Esto es lo que le ha ocurrido al delegado del gobierno en Cataluña por intentar dialogar con los independentistas. Oh, ¡mire, mire! ¡Mare de Déu! ¡Oh, y allá també! Ja li he dit, pare. Segur que ha de ser el dimoni. Montoro, Cospedal necesita dinero para la gasolina de los tanques. Cógelo del fondo de reserva de las pensiones. Ja, sí, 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 ja. Ho sento, Carles, però no et crec. Que et dic que sí! En el cas que es faci un referèndum, els Mossos m'obeiran a mi i no detindran a ningú, t'ho juro! Ei, que estàs creuant els dits que t'estic veient! Cony de pantalla partida! Noia, és que jo no puc saber què faran els Mossos. La policia és un cos autònom, lliure, es mantenen al marge de la... Escolta'm, Eulàlia, que també et veig. Feixista controlador! Mira, he parlat amb en Gené i sé que ha demanat als Mossos una mica de calma. Estem en treva, no us denunciaran. Ah, no? No ens faran res? No. Fem el que fem? Bueno, escolta, no provoqueu tampoc, eh? A veure, per qui m'has pres? Ei, et deixo que m'he trobat un amic. Que és veritat que no em farà res, no? Oh! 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 Em vols detenir? Ui, que no pots! Mossos traïdors! Mossos traïdors! Mossos traïdors! Mossos traïdors! Que fort! Et vaig a fer una foto perquè la Gabriel no s'ho creurà. Espera, fem-ho bé. Se't veu bé. Perdona, ens fas una foto a mi i al meu col·lega? Sí, i tant. Gràcies. Policia! Ajuda! Ajuda! Va, persegueix-lo, que m'ha robat!
Ui, perseguir, perseguir. Primer hauríem d'obrir una investigació. Feixista! Oh! Oh. Doncs benvinguts al grup de meditació holística, autoconscient i càrmica. Avui tenim un company nou que ens vol explicar el seu problema. Som-hi. Hola, soy Felipe y últimamente me siento como partido. Et sents amb l'ànima partida, eh? No, con el cuerpo partido. Últimamente a los de la CUP les ha cogido por romper mis fotos. Me dejan hecho jirones. ¿Algú li vol dir alguna cosa? Hola, soy Juan Carlos y entiendo tu sensación, ¿eh? Ser rey en Cataluña es una profesión que quema mucho. Juan Carlos, quan cremen la teva foto, què sents? Calor. Y como un cierto olorcillo a pollo asado. Pero aunque hay algunos catalanes que quieren humillarme, yo siempre mantengo la calma. Aunque a veces a uno se le sube la sangre a la cabeza. ¡Anda! Es el tatarabuelo Felipe, ¿no? En la rebelde Xàtiva ya llevo 3 siglos del revés. ¿Qué es el pitjor de viure cap per avall? Ir al baño. Mear con la fuerza de un disparo de arcabuz, pero diantre. La última gota siempre cae en la punta de la nariz. Nois, sisplau. En Felip voldria tenir més simpaties a Catalunya. Li podeu donar algun consell? Massacrarlos y un decreto de nueva planta. Es mejor colocar a una hija en la caixa y casarla con un jugador del Barça. Sí, pues anda que os salió bien la jugada. ¡Ja! ¡Oye, coño! ¡Oye, oye, otra oye, vez oye, estás oye, de la CUP! ¡Es que no se puede decir nada! ¡Quita, quita! Queridos Reyes Magos, Loving Magic Kings, o como a mí me gusta llamaros, el segundo trío más famoso después del de los Azores. Este no ha sido un buen año para los votantes del PP. Not good year for pipi buttons. Para ellos todos son malas noticias. Rajoy ha ganado las elecciones y yo he dejado de ser presidente de honor del PP. Por eso, como soy tan buena persona, este año no pido regalos para mí, sino para la gente más necesitada. Necessity people. Para ellos pido que Rajoy se dé un golpe en la cabeza. A ver si se olvida de todo este diálogo con Cataluña. Y que se dé otro golpe, pero este porque sí. Y un nuevo líder para el PP. Más bajito, con pelazo y sin bigote. Y que quede claro que no me refiero a Soraya. Quizá os parezcan peticiones extrañas. Stranger petitions. Pero, ¿quiénes sois vosotros para decirme lo que tengo o no tengo que pedir? Dejadme que pida tranquilo. Atentamente, José María Aznar. Ens trobem a la central telefònica on els voluntaris atenen els donants. Entre ells, algunes personalitats que també s'han volgut sumar a la marató. Com ara, Josep Capella, bona nit. Digues, Helena, et sento. Josep, sóc al teu costat. Eh? Ah! El 012, t'ensenyaran a fabricar-te un marcapassos amb la bateria del cotxe. No cal, gràcies. És el costum de les connexions. Et deixo, que et truquen. Sí. Hola, i per què dic hola? Doncs mira, perquè és de molt bona educació saludar quan despenges el telèfon. I per què he despenjat el telèfon? Doncs perquè acaba de sonar. Escolti, em dic Vicent, truco des d'Alcarràs i vull donar... Alcarràs, municipi del Segrià, conegut pel seu circuit que discorre en sentit contrari. Sí, volia donar... Rellotge, i vostè es preguntarà, quin tipus de rellotge? Doncs home, doncs si he dit agulles, no pot ser digital. Vull fer una donació. Ni de sol, ni de sorra. Ha de ser un rellotge d'agulles, eh? Com diu aquella cançó de Soy el Flic, Soy el Flac, Somos dos en un reloj. Disculpi, el seu donatiu? Vaja, ha penjat. Mira, em vendré el meu micròfon i ja poso jo els diners. Vinga, la bola poca. Si digui, vostè dirà... Què tal? Sóc la Paquita, de Bordils, i volia donar... Ai, donar, sí, com el meu cosí, que va fer una donació al banc d'esperma per poder-se comprar un ukulele. El problema va ser que un cop a la botiga d'instruments es van adonar que no tenia mans, i vostè es preguntarà per què no tenia mans. Doncs perquè el meu cosí treballava al zoològic rentant les dents als cocodrils i allà les va perdre. Ara, una altra pregunta que es pot fer és com va poder fer la donació d'esperma si no tenia mans.
Tot un misteri. Digui, el seu donatiu? Hola? Vaja. Ha tornat a penjar. Bé, segur que per aquesta americana em donen una pasta. Josep, com ha anat la recaptació? Molt bé, tot perfecte. Però què ha passat? Escolta, Helena, que podríeu pujar una miqueta la calefacció? Al 012 et diran quins animals salvatges pots caçar per fer-te un abric amb la seva pell. Ah, acabo de vendre els calçotets. Escolta, què passa? Et poses malament. La meva dona té moltes alegries, moltes alegries petites, perquè no importa. Pasará ni una. Mariano, Soraya y un montón de jueces lo vamos a impugnar. Ahora en el Consti tumba esta ley catalana en solo 30 días, todo incluido. Consti siempre es más rápido. I després, hom celebra el seu primer any a Madrid, a Polònia. Hello, sóc l'OMS. Fa un any que sóc a Madrid i ja n'estic fins als collons. Aquest nano del tupé. Ara el Congrés s'ha fotut l'amo i m'ha deixat sense papers. Motor Múnich patrocina aquest espai. Accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving. Ahora solo falta esperar que el elegido obre el milagro del referéndum. ¿Pero qué ha pasado? Es que no depende de nosotros, ¿eh? Nosotros lo hemos puesto como condición para pactar con el PSOE, pero si ellos no quieren... ¿Faran falta més cadires? Perdoneu, però algú ho havia de dir. Podeu demanar que us faci el vídeo un director famós. Per exemple, Almodóvar. Bona nit, travestis meus. David Lynch. Swemstead Bustinanov. Bona nit, subnits meus. O qualsevol director de Hollywood d'aquells que fan superproduccions que s'hi caga la burra. Bona nit. No, però el David sí que ha vingut. No t'han convidat al sopar de Nadal de Convergència? Ei, que ho has fet tu? No ho dic perquè, com que sé que t'agrada molt cuinar, com amb les assemblees... No té sentit que avui ens barallem. Us sembla que podrem sopar en pau? Que sí, Antonio, que sí. Gràcies. Però, per si de cas, he posat ganivets de plàstic. Procés! Matareu el procés! Si no, investeu el pres! I no us parlaré mai més! Mira, Eulàlia, últimament la nostra relació està una mica tensa. Amb tot això dels pressupostos i les denúncies dels Mossos, etc. És per això que he tingut una idea per desengreixar una mica, eh? I fer unes riallades. Perquè tu rius alguna vegada, oi? Bé, és igual. He pensat que tots els diputats favorables al procés podríem fer un amic invisible. Què? T'hi apuntes? Vinga. Des de la CUP ens preguntem i per què no una amiga invisible? Ja comencem. D'acord, cap problema. Amiga invisible, tant li fot el nom. Vinga, va, agafa un sobre. Va, el pressupost és de 20 euros. No, des de la CUP no podem aprovar un pressupost sense passar per l'assemblea. Tampoc aproveu aquest pressupost? És igual, gasteu-vos el que considereu just. Va, vinga, agafa un sobre. Corre, va, vinga, que no mosseguen. No puc. Què passa ara?
des de la CUP no pensem agafar sobres que no sabem què contenen. Molt bé. Doncs escolta, cap problema. Ja veuràs tu. Fora sobres. Vinga, veus? Pam i pam. Fora sobre. I l'últim sobre. Molt bé, ja està. Veus? No hi ha sobres. Fora sobres. Vinga, va, agafa un paper. Què? Què? Des de la CUP no pensem participar en un sorteig que no sigui transparent. De debò, jo és que no entenc com sou tan mal pensades. Segur? Molt bé, resumint. Farem l'amiga invisible amb un pressupost aprovat en assemblea, s'haurà de demostrar la procedència dels diners, i aquí tenim el senyor notari, hola, què tal, senyor notari, bon dia, bona hora, que donarà fe de que el sorteig és legal i que tothom pot rebre, com a molt, un regal. I estàs d'acord? Sí. Gràcies a Déu. Si us plau, agafa un paper. És que hi ha un problema. Quin problema? Que les companyes de la CUP no acceptem regals. A la merda! Es tracta de fer l'amic invisible, no l'amic impossible! Poc és bastant difícil muntar un amic invisible! Ay, qué buena idea esto de hacer un amigo invisible. Ay, sí. O como yo lo llamo, un Rivera. Venga, vamos, vamos a abrir los regalos. Venga, venga. Yo primero. Mariano. Ay, qué ilusión, ¿qué será? ¿Qué será? ¡Qué nervios! ¡Oh! ¡Mil euros! ¡Ay, qué detalle! ¿Y tú, Cristóbal, qué te ha tocado a ti? A ver. ¿Cómo sabéis lo que me gusta, pillines? ¡Ay, sí! 1000 euros. ¡Oh! ¿Y a ti, Soraya? ¡Ay! No tengo ni idea de qué puede ser. ¡Ábrelo! ¡Oh, 1000 euros! ¡Toma! Esto sí que no me lo esperaba. Bueno, pues ahora que nos hemos hecho los regalos, decimos de quién es cada uno. No. Ja és aquí l'espectacle d'aquest Nadal. PSOE on Ice. No et perdis el nou show socialista, aquesta vegada sobre gel. Susana Díaz i els seus companys de partit t'esperen amb les seves millors patinades. La caiguda de Pedro Sánchez al Comitè Federal. La patinada d'Iceta donant suport a Pedro al Dia de la Rosa. Les voltes d'Antonio Hernando i el seu no és sí. La passada de frenada de Felipe González dient que Pedro Sánchez l'havia mentit. El salt impossible de Susana Díaz demanant l'abstenció a la investidura de Rajoy. La patacada de Meritxell Batet i tots els discurs del PSC. I totes les patinades de Carbachacón, que no aixeca el cap des que va deixar de ser ministre. PSOE on Ice, l'espectacle continua. Entrades ja a la venda. Espectacle prorrogable, sempre i quan el PSOE s'abstingui dels pressupostos. Bona nit. A poques hores perquè se celebri la cimera pel referèndum, encara cueja la suspensió a càrrec del Tribunal Constitucional. Justament allà hi tenim a Josep Capella. Josep, alguna novetat? Dale a tu cuerpo, alegría Macarena. Així és, Toni. Els magistrats han tornat a admetre a tràmit un nou recurs del govern contra el pla sobiranista. En aquest cas, com bé deies, li ha tocat el torn a... El full de ruta pel referèndum. I què significa això? Doncs que queda suspès durant 5 mesos fins que... Vaja, sembla que tenim problemes tècnics. Companys... Tranquil, Toni, només s'ha enganxat la cinta. Josep, on ets? Ai, doncs mira, aquí, de vacances. Et feia a Madrid. Ai, no siguis il·lusió, és una mica tontet. No. Allò està gravat. He pensat que per dir cada 2x3 que el TC ha tombat una altra llei aprovada pel Parlament, podia deixar-ho enregistrat i anar canviant només el nom de la llei. Però, home, això és... Sí, és una gran idea. Gràcies, Toni. No, és una irresponsabilitat. Com pensaves mantenir una conversa mínimament lògica amb mi, eh? Ai, ànima càndida. És molt fàcil de quadrar. Ja veuràs. Companys de realització, perquè el reproductor torni a funcionar, seguiu aquestes instruccions tècniques. Cop sec amb la mà oberta. Així es dicti la sentència. En definitiva, un capítol més en aquesta judicialització del conflicte. Molt interessant, això que dius. Tinc el millor mestre, tu.
Calla, tonto. Per cert, ja et poses projecció solar? I tant, factor 50. El que sí que m'he deixat i no porto és el repel·lint de mosquits. Oh, vols que te l'enviï? Sisplau, per fax. Perdoneu, podria dir alguna cosa? No interrompis! Ai, quina vergonya que ets jovent de riure respecte a res. Sí, és que vull dir, els dintre tots fet, tu. Sí, això pots ben dir, una guerra hauríem de passar. Tan cert com que els tomàquets avui dia no tenen gust a res. Molt ben dit, sí, un despropòsit com la mort de la Coralina. Sí, que no Carolina tant també bien, al final te tindré que comer. En fi, tallem la connexió? Sí, talla tu. No, talla tu. No, tu. No, tu. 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 Ah, tu, tu. Ah, tu, tu, tu. Jo vaig a veure. Estic petit, estàs. Sí. Una entrevista per parlar del meu primer any a Madrid? Sí, naturalment. I per quin mitjà m'ha dit que seria? La Vanguardia, TV3... La revista parroquial de Taradell? D'acord, sí. Hello. Soc l'OMS. Fa un any que sóc a Madrid i ja n'estic fins als collons. Aquest nano del tupé. Ara el Congrés s'ha fotut l'amo i m'ha deixat sense paper. Hello, aquí estic, de conseller de presidència, a un mindundi del grup mix. Jo era en Quico, el Delfí. Fa un any jugava a Champions i ara sóc l'equip petit. Anar amb Esquerra no va colar, maleït Joan Tardà. Què coi ens està passant? Que només fan cas al rufián. Ella cada frase genera un gran titular, mentre que jo quan parlo tothom se'n va al bar. Hello, jo vull ser important. Foteu-me cas de tant en tant. No passeu de mi, els jutges m'han processat, mentre que aquests d'Esquerra no tenen ni un imputat. Puc ser heroi nacional i tot el constitucional. Als llibres d'història deixaré el meu segell. Seré el Companys d'Osona, l'Almogàver de Taradell. Hello, que algú em foti ca! Basta ya con la puta cancioncita en los cojones. Aquí hay gente que intentamos trabajar, hostias. Perdó. És el que té compartir despatx al grup mixt. No pots fer musicals tranquil? Perdó. Aconseguir una cavalcada de Reis digna és responsabilitat de tots. Els més menuts esperen amb il·lusió l'arribada de Ses Majestats d'Orient, però moltes vegades els fem presenciar desfilades que no estan a l'alçada de la màgia que se li pressuposa aquesta nit. Cavalls que no seran mai camells per molt que els fotem un plomall al cap. Carrosses decorades amb cel·lofana que no poden emmascarar que en realitat són remolcs de tractor. Un rei Baltasar que sembla que vingui d'escurar una xamaneia i politoxicòmens disfressats de personatges infantils són vicis comuns en aquesta mena de processons de l'horror, bé per manca de pressupost o directament per desídia. El 012 t'assessoraran amb idees no tant per millorar la cavalcada del teu poble, sinó per expressar amb violència el teu desgrat. Com per exemple, arreplegar tots els carmels que puguis per lapidar el president de la comissió de festes mentre li recordes que fer creure un cavall que és un camell és maltractament animal i que des del cinema mut que ja no es fan servir negres pintats. 012. La Generalitat al teu costat. Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Tribunal d'Arbitratge Esportiu, com això de la sanció del Madrid. Ole, tu! Avui n'hi ha monòleg. Oh! Oh! Quina pena, quina pena.
Com tots sabeu, demà celebrem la cimera pel referèndum. Una cimera que servirà per clarificar d'una vegada i per totes el full de ruta del procés i esvair qualsevol dubte sobre la nostra intenció de posar les urnes. Coneta! Sí, exacte. Que això em sembla que està molt verd, eh? Errejón! Per això avui hem d'anar a dormir d'hora, que demà ens espera un dia molt llarg. Amics polars, anem a la cimera. Jo vaig tirant, que el jutge ja m'espera. Amics polars, anem a la cimera. I no patiu, que no serà un 9N, espero. Amics polars, voler posar les urnes. I estic segur que els comuns hi sumen. Sí? Home, segur, segur, no. Amics polars, i hem de posar una data. Potser ens mullem passat Setmana Santa. Tio Sol! Jo hi vaig, però faré aquesta mirada que es noti que estem molt enfadades. Que esto va a acabar más con lágrimas que con sonrisas. Catalans, catalanes, Tribunal d'Arbitratge Esportiu, que amb això de la secció del Madrid, ole tu, visca Catalunya, però et Girona més. L'he dit soviet? Ha, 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 tocat el Marc, saps? Porto 10 anys aquesta empresa i no l'he vist. Tinc una mica de pressa, avui. Hòstia puta, invisible, amic invisible, els collons, hòstia. Seré el company d'Osona, l'homogàlver de cada... De cada que és, va, va. Poca costa d'anar a muntar l'amic invisible. Fot el camp. I caçar-la... Últimament, la nostra relació és una mica tensa. Sí que és tensa, sí. M'agrada el silenci. En la mierda. En la mierda? En la mierda me voy. L'he dit soviet? Bueno. He vist unes cares un poc com que igual ho teniu que volver a repetir per mi culpa. Oh, no! Un referèndum. No quiero currar, no quiero currar. Me voy al Consti. Se lo petarán, se lo petarán. Aquí y ahora, tumbar está de moda. No pasará ni una. Mariano, Soraya y un montón de jueces lo vamos a impugnar.